Que cagarneres. Esa pepa granota avui va fer un confit de pato super fàcil al forn. Sols porta 3 ingredients. Les creguilles, unes cebes, el confit de pato, que mireu-lo. Pues comencem primer a tallar, a fer un llit, primer per ficar-ho ahí. Així ho fem ben grossetes les d'un dit sobretot, així no, d'un dit. I anem ficant-les així, mireu. Anem a fer el mateix, el que és en la creguilla que en la ceba. Pues mireu, mira, heu vist el llit que hem fet? I ara el truco ve així. Això és el pato. Si fiqueu el pato antes, se va fer molt duret i la creguilla li costa més de temps i la ceba. Pues el que anem a fer és agarrar primer i tot este caldet així dins, que és la grasseta. Que això el que anem a aconseguir és que se coga tot bé. En el mateix oli del pato se confita això. Pues ara ja és el forn enxufat ja, precalentat. Fiquem així dins i esperarem aproximadament 25 minuts. Ja han passat 25 minuts i anem a treure del forn. I ara el que anem a fer ja és ficar el confit de pato així perquè s'acabi de fer. El fiquem així ja. I ja està. I ara fiquem dins del forn. I esperem 25 minuts per treure-lo, 20 o 25 minuts, anem a mirant-lo i el provarem a veure com està. No oblideu de subscriure's al canal, que m'ajudeu molt a fer contingut i donar-li like. Una pinta això d'espectacle. I mireu, podeu apreciar-ho si no me cau, mireu lo bé que està. Pues anem a provar el pato de Paco, com veieu se talla molt bé, està molt tendret. Si no heu provat el pato té un sabor diferent al pollastre, no és tan suau, és una carn més fibrosa, està bo, està tendre, se pot menjar, les creguilles estan crujientetes per fora i molletes per dins. La seva al forn sempre està bona, no falla, està dolceta i està tendra també. S'animeu a fer el pato al forn, és molt senzill i res, espero que us hagi agradat.